Hola, soy Raúl García, Sanfilippo Wine, co-founder and marketing manager at The Bridge Studios. També soc professor de marketing digital al grau de videojocs Tenti. He tingut el plaer de ser entrevistat per l'equip de Sanfilippo Innova i hem parlat de temes tan interessants com l'impacte dels videojocs i esports dins de l'economia taronja, el fort creixement en l'àmbit acadèmic dels videojocs i com Sanfilippo pot esdevenir una ciutat clau referent en els videojocs gràcies al seu ecosistema i al seu posicionament estratègic. Si vols deixar l'entrevista, visita el web de la Sanfilippo.